Nosaltres anem ara al reportatge perquè l'Anna Rovira ens descobreix avui l'espai Artimanya. És un espai situat a Badalona on potencien la creativitat dels més petits. Com? Doncs observant-los a les diferents i guiant-los a les diferents disciplines artístiques. Les manualitats és una de les coses, una de les opcions que tenim per passar l'estiu, però no només als petits, sinó també als grans. Hem volgut venir fins al taller Artimanya, que doncs, fa ja 2 anys va posar en marxa la Rosa Hermoso, que és aquí amb nosaltres. Molt bon dia. Hola, què tal? Rosa, un taller per petits, però un taller que els ensenya a expandir-se. Explica'm una miqueta. Quin és aquest concepte? Vam obrir això amb aquest pensament, no? Que no sigui tant de tècnica, que també hi ha tècnica, sinó més com que els nens havien d'expressar, no? I que s'ho passessin bé i, bueno, amb les dues coses, no? Doncs que fessin una mica d'investigació i una mica de divertiment sobretot i de que ells, bueno, són el futur també, no? Jo penso que han de descobrir moltes coses, no? A més, tenen molta capacitat de descobrir. Per tal de compaginar l'activitat més mental amb l'activitat física, ara mateix tornàveu de la platja. Sí. Això és una cosa que també tens tu molt present perquè el cos dongui i la ment dongui al màxim de si? Exacte. És que l'aire lliure ens dona coses que potser que deixem de banda, no? I a vegades. I sempre, cada dia, al casal, el que fem és 1 hora i mitja aproximadament, sortim fora. O sortim al parc, o sortim al carrer, fem alguna activitat que sigui fora, perquè ells s'alimenten una mica d'això, no? Del que hi ha fora, per quan arribin aquí doncs ja estan com més relaxats i amb moltes ganes de fer, no? Més coses. Més activitats. La setmana passada els vas fer entrar dins del món del Paleolític i ara els fas anar també molts anys enrere, però al món d'Egipte. Sí. Ara mateix explica'm una miqueta què estan fent. Doncs ara estan preparant les seves joies, les joies que hi havia a l'antic Egipte, perquè la finalitat és que ells descobreixin clar i que pensin una mica i es posin a la situació, no? d'aquella època. I al final de la setmana el que fem és com una obra de teatre, no? Llavors han de fer les disfresses, han de fer una mica les joies, s'han de fer tot l'atrezzo. Clar, han de fer la decoració, han de fer tot. Llavors així, mica en mica... Aquesta seria una part de l'atrezzo. Espera, perquè... Clar, jo tinc el cap petit, però no tan petit com el seu. Aquest és el grup mitjà. Aquest és el grup, sí, perquè els dividim una mica. De fet, hi ha vegades que ho fem tot com tot conjunt, perquè jo penso que els grans aprenen dels petits i els petits una mica dels grans. O sigui, que l'edat hi ha vegades que no és un inconvenient, que és una cosa que hem d'aprendre tots a conviure i és una cosa bona, no? Però per treballar així en petit grup, millor que sigui per edats. Llavors tenim els petits, que són de 3 a 5, els mitjans que són fins a 8 o així, 8, 9, i els grans. Que els grans, clar, perquè... Ara els anirem a veure, els grans, però si em permets, jo vull saber de primera mà què estan fent. Hola, Martina. Hola, Què estàs fent? Explica'm. Doncs ara estem pintant joies d'Egipte. Per fer-te la disfressa, quin color has triat? Jo he triat, ara estic fent el macarró de color rosa. De color rosa, bé, però veig, mira, que has triat un color daurat, un color verd també en purpurina, un altre en blau, i ja has pensat com faràs el collaret? Sí. Com el faràs? Primer un galet, després un macarró, després un llaç. Primer un galet, després un galet. Aniràs fent com una sèrie? Sí. Molt bé, doncs et deixo que estàs molt enfeinada. Anem a veure un nen. Vull un nen ara. Quin nen em parla? Tu mateix. Com te dius tu? Pau. Pau, digue'm tu com has pensat fer la joia que guarnirà la teva disfressa? Doncs faré una sèrie galet, macarró, ensalada i després
Me la ficaré i me l'enduré a casa. Te l'enduràs a casa. I l'obra de teatre com anirà? Bé, Ja saps què heu de fer? no, És una sorpresa. sí. Molt bé, doncs res, et deixo treballant també, val? Gràcies, Pau. Aquest és el grup mitjà. De fet, aquí veieu els més menudets que també estan treballant. Veieu que estan tots molt tranquils. Jo no sé si és efecte de la platja o què, però realment estan treballant molt bé. Ara anem a veure què estan fent els grans. Els grans no es porten potser tan tranquil·lets com els petits, però també treballen molt bé, diu que no. Estan treballant molt bé, fan molta feina, de fet, és veritat que poden pintar més de pressa. I jo també voldria preguntar-los amb ells què esteu fent. Noies, què esteu fent? Estem fent Un collaret? un collar egipci. I us heu plantejat fer-vos una corona? Sí, ja l'han fet. Hem dibuixat els símbols egipcis i els hem enganxat. I així hem fet la nostra corona. Molt bé, de tota l'activitat, què més us agrada? Fer les manualitats o quan s'acaba aquesta setmana fer l'obra de teatre? Fer l'obra de teatre. I no us fa vergonya? No. Guillem, què estaves fent tu? Jo ara estic pintant la pasta per fer les pulseres i els collars egipcis per l'obra de teatre. També t'agrada fer l'obra de teatre? Sí, i també m'agrada fer les manualitats. Anem al parc, busquem un racó fresc i sense llum, si et puguis trobar. I acabem amb els més petits. Rosa, Digues. són els que absorbeixen més, són els que s'han de guiar més? Home, una mica d'ajuda sí que necessiten. A veure, ells tenen un procés més lent i llavors és millor que s'ho passin bé, que no... Llavors el resultat sí que l'hem d'ajudar una mica, però que no és lo important. Clar, els grans el que fan és una mica més, el més complicat, i els petits el més senzill, perquè no es trobin que no poden arribar segons què, clar. Molt bé, tu com te dius? Gala, Què pintes? macarons, Macarrons. I tu, com te dius, tu? Emma, Emma, què estàs fent? Veig que t'agrada molt el color verd. m'agrada molt. Tu passes bé aquí? Sí, Què fas? Quines activitats fas? Què és el que més t'agrada, Emma? pintar, Quan surts a la platja o a la placeta també t'ho passes bé, Emma? sí, sí. Escolta'm, com que veig que teniu molta feina perquè les disfresses d'egipcis encara s'han d'acabar, jo us deixo amb l'arròs, els monitors, els grans, els mitjans, us deixo treballar i me'n vaig, d'acord? Un altre dia vindré i parlaré amb vosaltres una altra estona, eh? Ara no us distrec més, d'acord? D'acord, val, doncs adeu, eh? Adeu, eh? Adeu. Doncs mentre acaben de pintar macarrons, galets i llacets, nosaltres els deixem treballar. De fet, alguns ja sento que ja han acabat i van a rentar-se les mans. Però nosaltres deixem que la creativitat segueixi fluint i fins un altre dia. A veure què passa.